Encara no t'ho han explicat? Aquest any, al Parc Màgic de Nadal de Manlleu, podràs venir amb tota la teva família i amics a conèixer com va començar aquesta tradició catalana tan bonica que tenim, la del tió de Nadal. Vine, que l'àvia Eulàlia, l'avi Quim, el Sisquet i alguns gnoms i fades tenen moltes ganes de veure't per explicar-te la història del primer tió de tots. A més, quan vinguis, podràs gaudir d'una zona exterior amb un ambient nadalenc meravellós. Hi haurà una zona kids amb activitats pels nens, pintacares, inflables, espectacles exteriors gratuïts i paradetes amb artesania de proximitat. Corre a comprar les teves entrades a la web de milnotes.com. No t'ho perdis, serà una experiència que no oblidaràs mai.